Els ajuntaments de la Ribera posen en marxa els dispositius especials de tots sants per facilitar així l'arribada dels visitants al cementeri. És així com Sueca posarà durant el dimarts 1 de novembre una línia especial d'autobusos gratuïts per facilitar el desplaçament dels ciutadans fins al cementeri municipal, que tindrà un horari ininterromput de matí i vesprada, en el dia de la festa, però també en els dies previs. Els autobusos circularan a partir de les 9 del matí i fins les 6 de la vesprada i tindran eixida des de Sueca, el Perelló i el Marein de Barraquetes. Altres poblacions, com ara Alberic, també ha informat del dispositiu especial amb motiu de tots sants. S'ha habilitat un transport municipal i gratuït per facilitar el desplaçament de les famílies. Les parades del transport es realitzaran en l'Ajuntament, carrers Antoni Lloret i places Joaquín Costa i Espanya, amb l'última d'elles en el cementeri. A més a més, tots els ajuntaments amplien amb motiu d'aquesta festivitat l'horari del cementeri.